sempre, saps? Jo visc la cultura, necessito empentes per tot. I també vol dir bones gràcies a tots els assistents, des d'aquí són moltíssims. I així vos llegirem el primer poema del primer llibre, que se diu La desintegració del desig. El límit de la passió és el teu nom. Ja no som com abans, que alimentava els meus somnis amb imatges clares i cretes, de rastres, veus i amors inexistents. No puc més. Un cal fred m'engruna l'escepticisme, acumulat per tants anys d'ignorar el propi fart. Te veig perquè t'estim. T'estim perquè te veig amb la sequesa d'un adolescent estremiat. Però llavors s'alegren el que et dits perquè és així, perquè sé que has guanyat. El temps es va aturar. Un perfum fresc era el guai, tot pertorbant el vespre i el meu cor esquerre. Furtiu i intrus, l'amor filtrava dins les venes el slip que impregnaria els meus llençals de llum a llum, cansant ni que no acaba mai. De l'amor sols sabia que era una altra cosa, l'escura llum que es deixa ebris i descalar que tota veritat. Em vares ensegar i encara em plau caminar les palpentes per la vida. Trobar-te, fou que el dic, entre remors, dones, l'inici de la vida, un breu instant salvatge. Em demano si tu també podies olorar com en cremada la flaire del perill d'aquella nit, que quasi per error ens varen conèixer i estimar.